posem en marxa la primera fase eh, d'un projecte que intenta doncs, plantejar una superilla per Sant Gervasi i pacificar, per tant, la circulació de vehicles en l'eix aquest de Sant Gervasi de Cassoles. Volem que aquest eix sigui un eix pacificat de trànsit, volem que sigui un eix de cívic, un eix de convivència ciutadana i, de, de fet, convertir-lo en el carrer major de Sant Gervasi.